Hola, som els alumnes de l'aula oberta i aprofitem que el del banc de sang han vingut al nostre institut per fer-los una entrevista. ¿Has visto el gol del Messi? Sí. Bonito, Hola, som els alumnes d'aquest institut i jo que em dic Cristian i prometeu que us facin una entrevista? Sí, i tant. Quants sou? Quants som? D'equip? Sí. Som 4. 4. I com us diu? Jo sóc l'Ester i sóc infermera. Jo sóc Sònia i també sóc infermera. Jo sóc Silvana i sóc metge. I aquí tenim el company. En què consisteix la vostra feina? Pues mira, consisteix en fer sortides per anar a recollir sang a diferents llocs de tota Catalunya, diguem. Us agrada la feina? Sí, no està malament. Viatgem molt. Quina quantitat de sang traieu a una persona? Més o menys 450. Però això ho explicarà millor elles, que són les que treuen la sang. Bueno, 450 mil·lilitres traiem a totes les persones que venen. Tothom igual. Ah, Josep. És que no s'entén. Quan? No. Tanta gente. Es igual, continuem una altra vegada, no? A ver, hi ha gent que ve a treure sang per un cata que donés? Vaja, jo diria que no, espero que no deixi de gent que ve donar sang al bocata que donem. Home, jo penso que no. Espero que no. Jo penso que no, eh? La gent ve perquè Ens fa falta sang? sempre fa falta sang. Sí. Què li dieu a la gent perquè vingui a donar sang? Bueno, que mira, si tu et pots trobar en la mateixa situació de necessitar sang i bueno, s'ha de posar en el lloc dels altres, no, també. Ens podeu explicar una anècdota? Pues ara mateix, com que a mi no me'n ve cap, però bueno. No sé. O que s'hagi marejat o... Bueno, sí, sempre hi ha gent que es mareja i això, però bueno, no és cap drama tampoc, no? Bueno, moltes gràcies per haver-nos dedicat aquest temps a nosaltres i a tots els nois que veuran aquest vídeo. Bueno, moltes gràcies a vosaltres, eh? I animeu-vos per quan tingueu 18 anys, no? Per venir a donar sang, d'acord? Vinga.